les xifres van augmentant i van en augment, no? A la població pediàtrica cada vegada hi ha més nens amb obesitat i és una problemàtica social que està passant a tots els països, tant els desenvolupats com en vies de desenvolupament, i suposo que hi ha molts factors, no? que contribueixen. El nostre estil de vida ha canviat molt. Hi ha molts factors, no? que han ajudat a, o que contribueixen a que augmentin aquestes xifres d'obesitat. Hem canviat molt l'alimentació, el tipus d'aliment, però també la freqüència amb què mengem. No? Hi ha menjar disponible a tota hora, no sempre menjar de qualitat. No? Si tu veus les màquines a les escoles, no? Espenedores normalment no venen pomes, sinó no? que venen menjar empaquetat, normalment ric en calories, i moltes vegades la composició en si dels greixos que s'utilitzen, etc., doncs no són els més apropiats. L'obesitat té un component genètic, un component de predisposició, però sempre amb l'ambient podem influir, fer que aquesta persona amb la mateixa predisposició doncs no desenvolupi obesitat i, en canvi, doncs, en un ambient doncs, amb més alimentació i sedentari, doncs, que la desenvolupi. Però, evidentment, sempre veieu, hi ha nens que són prims i que no mengen bé i tampoc fan esport. Evidentment, la predisposició genètica hi és un factor important. Últimament ja ens envien de menors d'un any. Abans menors de 2 anys era infreqüent, ara menors de 2 anys continua sent infreqüent, però en tenim. Eh? I bueno, a partir dels 3-5 anys, molts. En general, en la societat hauríem de fer aquesta reflexió de no estigmatitzar, no? aquella persona que és obesa. Ningú vol ser obès. Aquella persona no ha fet l'elecció de mira, ara seré obesa i tothom es riurà de mi. Aleshores, jo crec que aquesta és una reflexió important i donar-los recolzament. No? I això és a nivell individual i a nivell de la societat. Hi ha coses que podem fer individualment, que és donar suport a aquella persona, no? que tenim al costat. No, no en riure't, donar-li suport, va, anem a fer exercici o compartir aliments que són més saludables, però també estratègies, no? més a nivell polític o d'una institució, de fer decisions a nivell d'alimentació o d'altres coses que poden ajudar a disminuir aquesta incidència d'obesitat.